Hola nois, com esteu? En aquest vídeo vull parlar-vos dels pronoms febles de complement directe. Sé que és un tema una mica avorrit, però veurem molts exemples i espero que us agradi, perquè de fet molts de vosaltres m'ho heu demanat. D'acord? Va, som-hi! Com sempre podeu activar els subtítols aquí sota. Avui farem servir una pàgina que es diu Aula de Català i veurem uns exemples d'aquesta pàgina, d'acord? Veurem que hi ha 3 tipus de pronoms febles de complement directe depenent de què substitueixen, d'acord? Veurem els exemples i els repetirem perquè no sigui difícil, no us preocupeu. Molt bé, el primer tipus serien els noms propis o els que tenen un determinat, un article que pot ser demostratiu o possessiu. Què vol dir tot això? Veurem uns exemples. Per exemple, diem mira el mar, el mira. Per no repetir la paraula el mar, diem el. Mira el mar, el mira. Travessem el riu Fluvià, el travessem. Sí? En Marc ha agafat el diccionari. En Marc l'ha agafat. En aquest cas tenim l'apòstrof perquè A comença amb H i vocal, d'acord? Dibuixaré aquesta fulla. Aquesta fulla. La fulla és el que cau dels arbres, una fulla. La dibuixaré. És la fulla, per això la dibuixaré. Compra els llibres. Els compra. Netegen les seves habitacions. Les netegen. Netejar és quan està tot brut, ho neteges, d'acord? Normalment la gent neteja un cop per setmana, depèn de la persona. Avui en dia es neteja més pel tema del virus, però sí. D'acord, llavors veiem que sempre que hi ha un determinat, un article demostratiu o possessiu, fem servir el, la, els, les, d'acord? Tinc la llibreta, la tinc. Tinc el bolígraf, el tinc, d'acord? Tinc els llibres, els tinc. Tinc les llibretes, les tinc, d'acord? Sí. Llavors tenim altres casos en què s'utilitza en, quan és un indefinit o quan està quantificat, d'acord? Per exemple, compraré tomàquets vermells. En compraré. No sabem quants, no estem dient compraré els tomàquets, sinó en general, compraré tomàquets vermells, en compraré. L'Àngels ha dibuixat 2 fulles, 2, tenim el número 2. L'Àngels n'ha dibuixades 2, d'acord? Avui hi ha hagut poc moviment, avui n'hi ha hagut poc, no és una cosa concreta, és indefinida, d'acord? No tenia cap moneda, no en tenia cap. Per exemple, també això ho vam veure també crec en el vídeo de res, gens, gaire i tot això, no tinc gens de temps, no en tinc gens. És una cosa indefinida, d'acord? No és una cosa concreta com tinc el bolígraf, el tinc, d'acord? També podem dir, aquí heu d'anar amb compte, tinc un bolígraf, és una quantitat, un bolígraf, en tinc un. Tinc una poma, en tinc una, d'acord? Molt bé. I llavors també tenim el neutre, que és quan parlem d'això, allò o una oració sencera. Llavors, per exemple, dibuixaré això. Dibuixaré això. Ho dibuixaré. Va dir que tenia mal de cap. Ho va dir. També podem dir va dir-ho. Va dir que tenia mal de cap. Ho va dir. Ho substitueix que tenia mal de cap. Va dir que vindria més d'hora. Ho va dir. D'acord? Vull que facis això. Vull que ho facis. D'acord? Llavors tenim aquestes opcions. Em podeu dir què us ha semblat el vídeo, si us sembla útil, i podríem fer alguns exemples, d'acord? Podeu escriure
Tinc la llibreta, la tinc. Tinc una poma, en tinc una. T'he dit que vinguis, t'ho he dit. D'acord? Jo ja sabeu que no soc gaire d'això de la gramàtica, no és una cosa que m'agradi gaire, però molts de vosaltres m'ho havíeu demanat i em podeu deixar als comentaris què us ha semblat, si voleu més exemples o si voleu que faci potser un vídeo una mica diferent sobre aquest tema i ja em direu què us sembla. D'acord? Va, doncs, que vagi bé. Fins aviat!